Mestres, alumnes i col·lectius de pares i mares estaven cridats ahir a secundar la vaga en el sector educatiu del país com a protesta per les retallades en l'ensenyament públic que apliquen els governs de Madrid i Catalunya. Al Berguedà, el seguiment de la vaga va ser desigual. Els convocants la xifren en el 40%. De fet, per la comarca es van veure poques mobilitzacions. A les 7 de la tarda, un centenar de persones es concentrava a la plaça de l'estació de Gironella per protestar amb cassoles i altres estris per les retallades en educació. Van fer una marxa que va sortir des de la plaça fins a la meitat de l'Avinguda de Catalunya, on van tallar el trànsit uns minuts. Després van tornar a la plaça i van llegir un manifest en defensa d'una educació pública de qualitat, que és un dels pilars de la societat del benestar. Ens trobem aquí per defensar la qualitat de l'educació que han de rebre els nostres fills, filles i alumnes. Tots ells són una despesa, són una inversió. Cal dir prou. Des de les escoles i des de les associacions de pares i mares sempre hem defensat el diàleg com la via preferent per resoldre els conflictes. En l'educació no és la primera vegada en la qual s'arriba a un punt de tensió, però és potser la vegada en què més força s'ha estirat la corda. S'ha reduït molt l'aportació pressupostària a l'educació, tot i haver més alumnes que anys enrere. Es fa de l'austeritat el principal objectiu de la política educativa. No s'ha obert mai un diàleg seriós amb les famílies. Es parla d'increments de ràtio, etc. Cal dir prou. Cal dir que no anem bé. L'educació ha deixat de ser una prioritat per al govern de Catalunya. Prou retallades, prou retallades. A Berga, a l'escola de Santa Eulàlia, gairebé cap mestre va fer vaga, mentre que a Sant Joan, majoritàriament, tots els docents van secundar la convocatòria. A la CES Serra de Nuet no hi va haver classe, però a l'IES Guillem del Berguedà sí. Altres arguments que van portar a la vaga els mestres són l'augment de les hores lectives dels professors, la reducció del personal i l'augment de les ràtios d'alumnes per classe, que faran augmentar, segons ells, el fracàs escolar. Esquerra Republicana de Catalunya al Berguedà va enviar ahir un comunicat de suport als mestres i alumnes i en contra de les retallades per una educació pública de qualitat. Per Esquerra, l'educació és una inversió de futur i no una despesa, i ha de ser concebuda i percebuda com a tal.